Com li hem de dir? Si es diu ranci tota la vida. Que rancio eres, que fatal. Ranci és la categoria de vins més interessant entre els vins generosos que hi ha a Catalunya. Ens ha agafat de sorpresa. Porto tot el dia entrant raïm. La Sílvia us ha pres el pèl. El vi ranci és el millor vi ranci de Catalunya. Sents una escalfor semblant a la que et dona el ranci. És una dosi d'alegria i d'optimisme, és un Powerade. Realment no sabien res. Probablement hi ha una mica de cada collita des del 1930 i poc. És molt important la feina que es fa des de la guia per poder introduir cultura de vi. Pel que significa el tenir un segell propi a Catalunya que avali la qualitat dels nostres vins. Ara ens faríem un petó, però no està ben vist. Aquesta és la primera. En farem moltes.